L'alcalde Carles Ruiz, el conseller d'Educació de la Generalitat Josep Bargalló i l'equip directiu de l'Escola Mediterrània i l'Institut Olímpia s'han reunit per parlar sobre el nou institut escola que es construirà a la ciutat. Comença el procés, ja els diners hi són, l'acord hi és, el solar, que és el que estem veient ara, hi és, la urbanització del solar, que és una de les condicions, doncs ja està ja començant, per tant, tot el procediment ja està en marxa i a través d'aquest procés participatiu que a finals de setembre o l'octubre hem d'iniciar, doncs també decidirem quin sistema constructiu fem servir, quin tipus d'edifici triem i per tant també podrem començar a posar data a la finalització de les obres. Sembla que això ja està prenent la seva forma i potser d'aquí 2 o 3 anys. Llavors la directora de l'escola i jo, que soc la directora de l'Institut Olímpia, pues, bueno, ja començarem a parlar a veure per construir el nostre projecte d'institut escola d'aquí uns anys. Agrair tota la feina que han fet el claustre, la comunitat educativa, els pares, les famílies d'aquest centre, d'ajudar-nos entre tots a aconseguir el que avui hem pogut celebrar, que és aquest nou centre de Viladecans, que a més serà el primer institut escola de la ciutat i és un tipus de centre que no era habitual. Fa uns anys al Baix Llobregat ni aquí a Viladecans no teníem cap encara. El nou centre comptarà amb 2 línies i es construirà en uns terrenys cedits per l'Ajuntament al nou barri de Llevant. D'aquesta manera es donarà resposta a les necessitats i reivindicacions dels 2 centres que funcionen en mòduls. Des de fa més d'una dècada en el cas de l'Escola Mediterrània i de 3 anys ençà pel que fa a l'Institut Olímpia.